El cicle té una durada de 2 cursos, 2.000 hores. 1.650 les farem a l'institut i 350 l'alumne anirà a fer pràctiques en centres de treball. L'horari del cicle a les aules és de matí pels de primer curs i de tardes pels de segon curs. Amb aquesta organització, els alumnes podran anar al matí a fer les pràctiques en centres de treball i a la tarda podran venir a les classes. També segon, es realitza el mòdul de síntesi, on l'alumne practicarà les destreses adquirides durant els 2 cursos d'una manera intensiva en un projecte en grup. Els mòduls de SMX repartits entre primer i segon. En el mòdul de muntatge i manteniment d'equips aprendrem a muntar, configurar i reparar els equips informàtics. En el mòdul M2 aprendrem a instal·lar i configurar el sistema operatiu de l'equip, ja sigui lliure, com el Linux, o propietari, com el Microsoft Windows. A aplicacions ofimàtiques ens entrenarem en el domini de les aplicacions més bàsiques d'un ordinador, com són els processadors de textos, les fulles de càlcul, les bases de dades, els programes de presentacions, les agendes, els programes d'edició d'imatge, de so o de vídeo. En una empresa, cal mantenir un conjunt de serveis de xarxa que s'aprendran a M4. A M5, i treballant en materials de l'Acadèmia Cisco, aprendrem a dissenyar i muntar xarxes, ja sigui amb fil o sense fil. En el mòdul de seguretat s'estudiaran els principals perills que amenacen un sistema informàtic, com combatre'ls i protegir la infraestructura. A M7 es treballarà la instal·lació de serveis com allotjament web, correu electrònic o transferència de fitxers, ja sigui en una petita empresa, en una empresa mitjana o en un servei d'allotjament al núvol. A M8 practicarem intensament l'ofimàtica al núvol, com també les tecnologies que fan possible els gestors de continguts o blogs i les xarxes socials, i també aprendrem a fer les nostres pàgines web amb el llenguatge HTML. L'anglès, molt present al nostre món i sobretot també en el món de la tecnologia i la comunicació, es practica en diversos mòduls, però es treballa específicament al mòdul M9, adaptant-lo sobretot a l'àmbit informàtic. El mòdul de formació i orientació laboral, que es cursa tots els cicles formatius, és una bona manera d'introduir l'alumne al món de l'empresa, amb els seus drets i els seus deures, per fer una bona introducció amb responsabilitat a les pràctiques en empresa i també en el món laboral. En el mòdul d'empresa i iniciativa emprenedora es proporcionarà a l'alumne les eines necessàries per innovar i fer realitat les seves idees i els seus projectes. A l'Institut Bosch de la Coma podreu començar el vostre itinerari formatiu cursant el grau mitjà d'SMX i realitzant un o més graus superiors que donem en el propi centre, ja sigui continuant i aprofundint en els sistemes informàtics ASICS, aprenent a programar aplicacions per a ordinadors mòbils i altres dispositius ADAM, o convertint-te en un programador de serveis i aplicacions web ADAU. El títol de graduat superior et permetrà continuar el teu itinerari formatiu a la universitat o, en qualsevol moment, només amb el títol de grau mitjà, incorporar-te al món laboral. Amb el cicle de grau mitjà pots treballar de molts perfils diferents, ja sigui com a tècnic, reparador, comercial, operador de sistemes o teleassistència, que cada vegada és més necessària. Vine a estudiar SMX, el cicle de grau mitjà d'informàtica a l'Institut Bosch de la Coma. T'obriràs les portes a un món professional vital i prometedor.